Una vegada ja hem fet algun exercici d'escalfament per a posar en marxa el nostre cos, la respiració, la columna d'aire, ara anem a posar en marxa la llengua fent exercicis de picat. Blanques, negres, corxeres, treseta i semicorxeres. Cada un de vosaltres, cada una de vosaltres, teniu que portar un control en la vostra llibreta i anar augmentant la velocitat. Jo agarraré una velocitat ara de 80, que és més o menys per on estàveu, i repetiré do major. La última nota llarga, recordeu-vos que quan estem en classes solíem alternar-nos. Ara el company o el professor faria del re a mi, en aquest cas vaig a fer-ho jo, i part del metrònom perquè en la tablet no tinc un micròfon exterior i es sent molt malament. Estic veient els vídeos que he gravat i no m'agrada, però per almenys tenia una seguida. Simplement ho posi per tindre una referència. Del si, que ja tenim la dotzeava, primer picàvem sense agarrar la clau 12. Aixina afegíem al principi una blanca. Picàvem la nota greu, lligàvem el si i després ja seguíem amb les negres. Sempre en totes les notes. Ara ve el do, però pique sense apretar la clau de darrere, de la dotzeava. Esperant un poc més.
el seguit un poquet més, el rei el mira el fa, o bé fa do i després do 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 si. Comença amb piano i acabant el fort. Seguim.